I seguim parlant-nos ara d'altra presentació, en aquest cas literària, de la publicació Els somriures de la pena de l'escriptor local Manel Alonso, de la que ja en la televisió de Puçol els parlàvem a mitjans de febrer. És ara quan el poble s'ha presentat en un acte organitzat per l'Andana. Es feia passat divendres de vesprada al Sindicat Agrícola de Puçol. El col·lectiu de joves de Puçol, l'Andana, Amics del Patrimoni i la Cultura Popular, divendres 25 de març organitzava la presentació del nou llibre del puçolenc Manel Alonso, convocatòria literària a la que no faltaren representants del món cultural, educatiu, associatiu i polític del municipi, així com veïns i amics de l'escriptor local reunits al Saló del Sindicat Agrícola de Puçol. Els somriures de la pena és el títol que centrava l'acte que presentava Xavier Alcácer, membre de l'Andana, qui nomena el mite de Pouet com el paradís literari creat per Alonso i Català a partir de Puçol. La presentació literària va estar a càrrec del també escriptor Xavier Aliaga, qui lloava la figura del seu amic Manel, defensant-lo com un autor de literatura en tots els sentits, tot i produir en valencià, i per les dots polifacètiques que el caracteritzen i que li han permès publicar en tots els gèneres literaris, ara amb contes d'adults. Manel sempre ha tingut art i talent per titular les seues obres. Aquest recull no és una excepció. Els somriures de la pena és un títol alhora bonic i evocatiu, però també il·lustratiu. Resumeix, amb una precisió extraordinària, el contingut i l'esperit del llibre, el sentit d'unes històries poblades de vençuts i perdedors, de gent que lluita contra els efectes de les seues derrotes, que lluita contra l'oblit, que afronta la batalla quotidiana per la subsistència i la dignitat. Manel Alonso conta tot això. I ho fa amb un tractament agredolç, amb un toc d'humor i amable mirada irònica per relatar vivències, records i històries de fets locals. El puçolenc, satisfet de viure la presentació de la seva darrera publicació al poble, entre amics i coneguts, es va mostrar agraït a totes les persones que han contribuït a l'edició dels somriures de la pena, malgrat les dificultats actuals per a publicar llibres de contes, i els que han fet possible la seva difusió i ara permeten l'acollida entre els puçolencs. Presentació al sindicat que es completava amb la lectura d'un relat, tot i que va seguir pels carrers del casc antic de Puçol, un passeig literari en el que tant l'escriptor com el seu fill Arnau i el membre de l'Andana Rubén delectaren al públic assistent amb més lectures de fragments dels contes de Manel Alonso en els somriures de la pena, lectures acompanyades d'audiovisuals de fotografies antigues projectades en les façanes de Puçol, posant de relleu la importància de l'espai físic en l'obra presentada. Amb música de tabal i dolçaina i unes salvaes interpretades per Jesús Rojas i Fernando Ferrer, s'arrodonia la presentació del llibre de Manel Alonso i Català, Els somriures de la pena, que de segur és rebut de bon grat per la gent del poble.